El fanalet del Monjo, l'administració de loteria número 2 de Sant Cugat, ha venut algunes sèries del 5è premi de la rifa de Nadal celebrada aquest diumenge. Els santcugatencs que hagin comprat el 66.212 han guanyat 6.000 euros per dècim. Com el premi és superior a 2.000 euros, els afortunats hauran d'anar a cobrar-ho a una de les entitats bancàries associades a Loteries i Apuestas del Estado. A més, com que la quantitat és inferior a 20.000, els guanyadors del premi no hauran de pagar res a Hisenda. Molts santcugatencs s'han volgut acostar aquest dilluns a la popular administració del centre per tornar a provar sort ara amb el sorteig del nen.